Bé, nosaltres dintre del programa que ens ha encarregat l'Ajuntament d'alfabetització digital a les persones en risc, com les dones, la gent gran i els joves, doncs el blog és una eina pel projecte bastant important, ja que és una eina de comunicació i de difusió de totes les activitats que en fem i també una eina d'exportació del que els alumnes fan, no? És la manera perquè ells puguin explicar i és una eina doncs, molt útil pel programa en concret que estem desenvolupant. Una altra part molt important de l'utilització de les noves tecnologies per l'entitat és que cada vegada utilitzem molt el correu electrònic per comunicar-nos amb altres entitats i amb altres organismes o fins i tot administracions. Ara cada vegada utilitzem menys el telèfon i utilitzem més el correu electrònic, cosa que per l'entitat en concret és molt important perquè també reduïm molt la despesa en telèfon. Per traspassos d'informació, per comunicació, és a dir, nosaltres utilitzem el nivell de prendre una decisió a nivell de petit grup i passar-la per mail a tot l'equip de monitors i la veritat és que va molt bé perquè et pots comunicar amb un gran grup de manera molt ràpida.